Hola, molt bona vesprada. Com estan? Nosaltres encantats de compartir aquest temps amb vostès. Ja saben, els acompanyem de dilluns a divendres, així, en Telesafor i també en la web telesafor.com. Estem així en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia per a parlar-los de dos temes. En la segona part del programa anem a parlar de la tasca de l'artista Faller. Es visitarà José Gallego. Recorden que sempre quan arriben les festes de Nadal, així a Gandia, cada vegada hi ha major presència d'elements que estan fets per artistes fallers. Per exemple, en la façana de l'Ajuntament, ese naixement, no? Doncs bé, ese naixement que hem vist durant aquests Nadals en la porta de l'Ajuntament és precisament de José Gallego. Parlem d'esta qüestió en la segona part, perquè els primers minuts anem a dedicar-los a les danses valencianes. Bueno, ja hem vist, és història, és tradició, és cultura. Hi ha molt, molt de treball darrere del que acaben de veure, que és una xicoteta mostra de tot el treball que fan grups com els que ens acompanyen. Grup de danses Rebombori de Gandia. Tenim amb nosaltres a tres representants d'aquest grup de danses. José Luis Mendieta com a sotsecretari del grup. José Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. La presidenta, Maria Amparo Albuixec. Maria Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya com a vocal Mari Carmen Banyús. Mari Carmen, molt bona vesprada. Hola. Vostès diran, per què ara parlen amb el grup de danses Rebombori de Gandia? Perquè en este 2023 estan d'aniversari, tenen el cumpleaños, 10 anyets. Sí. Que fa el grup. Això suposa, en general, es diu molt pront, però 10 anys, porta una trajectòria de molta tasca important. Aneu a celebrar-ho per tot lo alto, no? Suposa, José Luis. O sí, la presidenta, sí, tens tres. No, pot ser la qualitat. Intentarem celebrar-ho tot el que puguem i més. Que per això està. El grup treballa molt i està treballant molt i el que anem a fer, bueno, encara no ho tenim tot clar, però anem a treballar. A fer alguna coseta. Sí, anem a fer algo perquè la gent se puga vindre i veurem-nos i tal. Perfecte. Ara anirem mirant un poc exactament, però comentava, per exemple, Mari Carmen, 10 anys. Tu estàs des del principi, igual que Maria Amparo, des dels principis en el grup, veritat? Sí. Quin balanç, quina valoració faries? Quin balanç d'aquests 10 anys han estat positius? Ha estat millor del que esperaves? Bueno, a mi com m'agrada molt el ballar i sobretot la dansa m'ha agradat, pues jo he estat feliç. Ha sigut un complement o el meu amor, no? Sí. M'ha complementat molt en la faena, no? De la faena anar-me'n ahir estava jo feliç. Ho acabes de dir, de la faena anar-me'n ahir, perquè això és passió. José Luis, tu vas arribar un poquet més tard, des dels inicis del 2013, veritat que va ser el grup, però també molt de temps ja, dins del Rebombori. Jo dic que vaig arribar més tard perquè jo en un principi era socio consorte. Ah, sí. Bueno, la meva dona... Ho tenies en casa. La meva dona estava i jo, de fet,
que he anat a tots els concerts que han fet sempre i he anat a tot, el que passa que no era membre del grup. Som membre del grup de fa relativament pues, 3 o 4 anys, però en canvi t'has de tocar per al grup o fent el que ha fet falta per al grup des del principi. Després em van enganxar un dia i em van dir, bueno, ja ho tens bé, va, vine-te'n i sigues algo. I em van ficar de sotsecretari i faig un poquitiu pues, el que puc. A part de que, bueno, jo ballar no balle, sí que ballava fa 40 anys, però, bueno, intento tocar la percussió, el tabalet d'elles i acompanyar-les sempre que faig. És important la tasca que feu, parava jo abans de història, de cultura, de tradició, i és un treball que hi ha darrere per a la recuperació de les danses valencianes, no? És molt important el que feu, sí, no és algo arbitrari. No, és que recuperar les danses, tot el món no valora el que és la nostra cultura. Sí. Tot el que reporta, tot això no ho valora la gent. Entonces, claro, els pares i les mares que els xiquets facin hip-hop o facin qualsevol treball, però és que és molt important no perdre les nostres tradicions. I ahí estem lluitant nosaltres dia tras dia per la indumentària, per el nostre ball i tot. Claro, la indumentària no és el vestir-te de fallera, no té res que veure. El vestir-te de fallera és una cosa i la indumentària valenciana és una altra cosa. Sí. Ah, i ahí també intento ser fidels a la tradició. Claro, no? Claro. Ahí tenim que anar, sempre intentem anar vestides com del segle XVIII, del segle X, més o menys X a XVIII, XVIII-XIX, sempre intentar buscar la manera en llibres, en documentar-nos i tot, per poder vestir-nos en el que era antigament la nostra tradició. Oficialment, en el 2013, naix el grup de danses Rebombori de Gandia. 2013, per això, en el 2023 són 10 anys. El 10 de març, arranqueu, de 10 de març del 2023 al 10 de març del 2024, és aquest període de festa d'aniversari? Bueno, sí. És un poc, vamos, el que pretenem fer és que no siga una data concreta, perquè, bueno, sinó que siga més bé tot un any, per a poder, bueno, cada actuació que fem, pues recordarem que fem 10 anys i ho explicarem un poc, intentarem, perquè nosaltres en cada actuació que fem tenim per costum explicar la cançó que anem a ballar, per què la ballem, de quina zona ve, què ha passat. Vull dir, no sols ballar o fer música, sinó també transmetre un poc la cultura, no? Llavors, enguany transmetrem algo que és nostre, i portem 10 anys així, i durant aquests 10 anys hem evolucionat i tal. Llavors, la idea és començar en un acte que és el 10 de març, que és el dia que nosaltres, diguem, és l'encontre de balladors, que fa 10 anys, que convidem als grups al voltant a que vinguin a ballar tots i ballem enmig del carrer perquè la gent pugui veure o en una, vamos, en guany estarem en la Vilanova. En la Vilanova i estarem en la rondalla d'Agredols, estarem en Marian i demés, i allí qualsevol que passi podrà veure, mos, no vull dir, no n'hi ha ni que agarrar entrades ni que res, simple i llanament és ballar per el gust de ballar. Així és. Perquè la gent mos pugui veure. I el que demanem és que vagin vestides. Que és obligatori anar vestit. No anem en samarreta ni res, tots anem en indumentària. Així és, per crear aquest ambient, no? Claro, claro. Recrear-ho com Déu mana. Claro, és que si no, si vas en samarreta no li dones la importància que té. Clar. Ara tu te'n vas a un sarau i vas en samarreta, però quan fas un acte, que si acte és nostre, ja fa 10 anys que el fem, primer el vam fer en la Falla del Prado, que ens donava l'oportunitat de poder fer-ho allí, i ara després estem intentant fer la Falla de Vilanova, que ens demana el permís, i, però clar, l'any passat es va posar a ploure i vam tindre que demanar el permís al passatge Lombard per poder ballar allí dins. Però no van parar, La qüestió és no parar. Ploga o neve, prove, no van parar. Han ballat en aquest passatge i en el passatge de la República Argentina un altre any que plovia. Esteu posats al que toque. Efectivament, jo de fet anava a fer la referència ara de que el carrer és el vostre principal escenari, no? Claro. Suposo que i encantades i encantats de que sigui així, per aquest contacte que hi ha tant de tu a tu, al mateix nivell, amb el públic que vos envolta, no? Claro. O això posa nerviós per estar tan prop del públic? A mi personalment em posa menys nerviosa, no? Estàs més proper de la gent. Sí. No sé, dalt d'un escenari imposa un poc més. Imposa més. Claro. Bueno, tinc que dir, també parlant del món de les danses valencianes,
allò de l'intercanvi, no? Del contacte amb altres grups, per exemple, heu dit que aquest dia tan assenyalat convidareu a grups dels voltants, però si anem més enllà, en tot el territori valencià hi ha molts grups de danses valencianes. Moltíssim. I vosaltres ja s'encarregueu, és important allò de desplaçar-se. Ara anem nosaltres, després veniu vosaltres, per a compartir, no? Enriquir-se puntualment. Bueno, el grup fa... Pues al segon any d'haver-se format, es van entrar a formar part de la Federació Valenciana de Folklore, vull dir, que és molta gent que diu, oye, això per què serveix? Bueno, pues serveix simple i llanament per estar en contacte, quan fas una actuació ells la programen, te diuen la programen perquè tot el món la vega, i això també és una manera d'estar en contacte i de poder tindre accés a lo que és un ventall molt ampli de coses. Clar. Llavors, després, els contactes entre grups moltes vegades es fan quasi més entre persones que entre grups, perquè moure un grup no és que és fàcil. Clar. Quan tu tens que manejar, doncs nosaltres en l'actuació que hem arribat a ser 40, manejar 40 persones no és anar. Clar, són 40 agendes i cadascú té la seva responsabilitat. I després tens que autobús... Entonces, moltes vegades el que es fa, pues, bueno, per exemple, nosaltres hem anat on tenien a una dansa i hem anat els dos perquè no han pogut maritalment, crec que ha anat a Pego, sé quants més, perquè ella li agrada molt el lío, a les dues s'agrada molt, pues, a una altra companyera ha vingut a menys, però ara el diumenge pot tries, ara el dilluns a, no sé, n'hi ha una altra dansa, no sé on, entonces es va i ahí els dansars ja serà, o sigui, últimament estem ajuntant molts més. Sí, s'ajunten massa més grups allí. Sí, bueno, jo vos preguntava, abans de començar la xerraeta, parlem de repertori, no? També, encara que no sigui música, no sigui cançons, parlem d'aquestes peces de danses valencianes. Quines són les, vos deia, quines són les peces que més heu ballat, o bé perquè demanen la gent, o bé perquè vosaltres considereu que són les que no poden faltar? Bueno, ja ho has començat a dir-me i jo dic, bueno, la llista és imparable. Per exemple, Fandangos d'Ayora, la Jota de Benigànim, el Bolero de Castelló, les Valencianes d'Albal, el Capeo d'Ontinyent, el Copeo d'Ontinyent, Seguidilles i Serromangaes. Malagueñes, també malagueñes. Marineries de Castelló. A veure, n'hi ha molta varietat. I de totes aquestes, quina podria dir que és dos o tres? No, diguen lo que diguen els balladors, la presa més important i la que més està, que la que més se sent, sempre és la Jota. La Jota. La Jota és dins de tot el que és el folklore, la Jota és la primera peça. Però en aquest cas parlem la de Benigànim? No. De qualsevol Jota. És que clar, és que en Benigànim igual pots ballar ixa que el ball de quadre Benigànim, que és una Jota en un nom diferent, que la Jota de la Serra, la Jota, es comença a veure i és... La Jota és quizá la música més estesa, sí, no? Perquè com algun company diu, no? El tio Pep diu, la vam quedar en València i la vam enviar a Saragossa. Però segons diuen, va l'aixer d'ací, en els àrabs encara, no és un ritme, no és un ritme de cristians, Entonces, segons es diu, hi ha uns gravats i demés que diuen que en l'any 1060, més o menys, quan estàvem fent el que és el Palacio de l'Almoina en València, que avui no existeix, hi ha unes figures de gent ballant la Jota, lo qual que és nostra al 100%. Bueno, sempre que anem a buscar l'origen d'alguna tradició, la veritat, i quan ja damunt és històrica, clar, sempre hi ha diferents versions que puguen marejar al personal, per dir-ho d'alguna manera col·loquial. Clar, això fa recordar la dansa de Gandia, que sense entrar a cap debat, la dansa de Gandia, perquè s'anomenen les jotes malagueñes, però clar, la dansa de Gandia també és una cosa que teniu molt, molt marcat, no? És una cosa especial, podríem dir? Pues sí. És una peça que pareix que siga lenta o no sé, però quan acabes... Bueno, quan estàs ballant es queden tots en silenci i després aplaudixen i a vegades això m'impressiona, que ui, tan callaets i capteu ahí tots els sentits, no? Sí, del públic. La gent es queda, és el que no sé, sí, és agrà. És molt bonica i a més, com li la balles a la Mare de Déu, encara té un altre sentit que mos emociona. Nosaltres és emocionar-nos el poder ballar-li a la Mare de Déu de Desemparats la nostra dansa de Gandia. Bueno, l'acte central està previst en aquest any d'aniversari de celebració, serà cap a setembre-octubre,
però hi ha una raó, no?, de marcar-ho en el calendari en aquests mesos. La raó, més o menys, és que el grup es va donar de alta. Bueno, quan uno diu, va, vaig a fer un grup, el fa, però no eres grup fins que la Generalitat no el diu, que els estatuts estan aprovats i demés, i les aprovacions dels estatuts i demés vam estar mirant i són més o menys això, setembre, octubre, van dir, bueno, és una bona època, primera, perquè passem també l'estiu, que és quan més festes, més puestos n'hi ha que van a ballar, i quasi rematant un poc la temporada, pues, com volem fer algo gran per vosaltres, eh? Sí. Que això a lo millor una tonteria, dic, oi, això és una tonteria, però volem fer algo que realment es note i que la gent que ens coneix i que està a prop, pues no sé, que pugui participar d'aquesta festa que no balle i ensenyar-li a la ciutat el que volem. Per supost, volem fer una actuació i alguna cosa més rara de l'actuació per a la gent més propera. Mm. Ho deixem ahir. Sí, sí, ja vindrà. Ja, quan ho tingueu ja tancat i tot. Ja vindrà. Torneu a visitar-nos, sí, ens ho conteu, per a que ningú s'ho perda. No, ja que no. Marcaron l'agenda. I vos ho convidarem, vos convidarem perquè vingueu. Perfecte, que nosaltres encantats. Bueno, són 10 anys i molts que en queden, no? Això espere, bueno, això espere que el grup continue, perquè jo pense que tenim una edat, igual Mari Carmen, estrès, que esperem que el grup entre més gent més jove i que puga tirar-ho avant. Per a contactar amb vosaltres, bueno, teniu pàgina de Facebook, com a tal, posant grup Rebombori Gandia, apareix, teniu perfil en Facebook, es poden posar en contacte amb vosaltres a través del Facebook. Bueno, si vols el podem dir on. S'ensaia 3 dies a la setmana en el Centre Social de Benipescar, els dilluns, els dijousos i els divendres a les 8 de l'esprà. Els dilluns es per a iniciar, hi ha gent que, perquè és el que has començat, alguns n'hi ha que has començat enguany i encara estan preguntant si el preu esquerre és igual que la masquerra. És per a la gent... És que la gent quan el veu el diu... És molt fàcil ballar això, és molt fàcil. I quan es comencen a ballar diu, no m'aclarisc, a la millor dius, la dreta fan l'esquerra, l'esquerra fan la dreta. Bueno, i si ja entrem, que el ritme, n'hi ha alguns que el tenim en la butxaca, la cosa se complica. Pues però sí. Bueno, ahí esteu vosaltres, la vostra professionalitat, la vostra experiència, i estos 10 anys, com a mínim, ho avalen. Així és que moltíssim, enhorabona per l'aniversari. Estarem celebrant este any d'aquests 10 anys del grup de danses Rebombori de Gandia, que quede ben clar. Així és que un plaer. Moltíssimes gràcies per compartir-ho amb nosaltres. I ja parlarem en el 20 aniversari també, sí, però abans n'hi ha més motius. No, però ara aquest any la idea és donar-vos motius per a que... Donem-vos faena, que volem. Exacte. Anirem avisant-vos de tallers, de quan tinguem una actuació un poquitiu més especial i demés, per a que ho vegueu i que per a que feu públic, que és important, que la gent ho vega. Ho contem així en Telesafor i en Ràdio Gandia 100. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Ja hem vist el grup de danses Rebombori de Gandia, complís 10 anys i ho celebra de valent en este 2023 i principis del 2024. I nosaltres podem formar part d'aquesta gran festa. Posem el punt i seguit, parlem d'artistes fallers. Estan veient aquesta imatge, l'escena que és de l'artista faller, José Gallego, i ha estat durant aquestes festes de Nadal en la façana de l'Ajuntament de Gandia, que és un dels molts elements d'artistes fallers que han estat decorant la ciutat ducal durant les festes de Nadal i Reis. Pues ahí estava, la veritat és que dona gust, no?, veure cada vegada una major presència d'elements fallers en aquestes festes de canvi d'any, i la veritat és que té molt bon resultat, no?, i també es dona un suport al sector dels artistes fallers, que no sabem, amb la pandèmia, el que van patir com molts sectors. José Gallego és l'artista i el tindrà nosaltres. José, molt bona vesprada, bones tardes. Bones tardes. Bueno, la primera pregunta ara és si estàs satisfet, suposo que sí, perquè era la primera vegada que aportaves elemento com a artista fallero en Gandia per les festes de Navidad. Sí, bueno, es la primera vez que he hecho algo
para las fiestas de Navidad de Gandía. Bueno, el encargo entró por, mediante la asociación de Arfaga, que es una asociación de artistas falleros agremiados de Gandía. Y nos vamos repartiendo un poco las faenas que nos van entrando por parte del ayuntamiento y, bueno, me tocó a mí hacer el nacimiento. El nacimiento, que la verdad es que llama la atención, aparte por el tamaño. Es una figura muy estilizada. Lo trabajaste ya a conciencia para dar esa presencia tan majestuosa que tenía ese nacimiento. Bueno, queríamos que, al diseñar el nacimiento, queríamos que fuera una pieza elegante y que no fuera tampoco el típico nacimiento así, muy tradicional. Queríamos que tuviera un aire así un poco más contemporáneo, por decirlo de alguna manera, y creíamos que era lo más oportuno hacerlo así. Has nombrado el colectivo Arfaga, Artistes Fallers Agremias de Gandía. Tú formas parte como vicepresidente de este colectivo. Vamos a nombrar a tus cuatro compañeros. Presidente es Pere Baenas, está Palacios y Serra, Germán Semiñana y José Sánchez. La unión hace la fuerza, eso dicen. Es un poco el resumen de por qué crear este colectivo. Sí, la verdad es que durante la pandemia, pues, vimos que había necesidad de unión y de agrupar fuerzas y así lo creímos y creo que, bueno, ha sido bueno. Creemos que los artistas falleros de Gandía estamos, creo que, a primer nivel. O sea, somos un grupo de... O sea, estamos trabajando por muchas... Por, sí, muchos muchas sitios. Fallas. Y aparte de hacer las fallas, creo que tenemos más potencial de que no necesariamente nos tenemos que quedar estancados haciendo fallas. Podemos hacer muchos trabajos como este. Lo estáis demostrando. Sí. Y esto no ha hecho más que comenzar. Hablando de que no ha hecho más que comenzar, tú tienes ahora 42 años, estás a las puertas de los 43. En 1998 decías que montaste tu primera falla aquí, en Roís de Corella, ¿no? Cuenta tú la anécdota, porque tuviste alguna dificultad para poder montar la falla por cuestión de edad. ¿Qué pasó ahí? No, en aquel entonces cuando pues llegamos al contacto de la falla de Roís de Corella y yo, pues yo tenía 17 años y teníamos que firmar el contrato. Y como era menor de edad, pues mi padre me tuvo que firmar el contrato también, como dándome autorización para poder hacer la falla. Esa fue tu primera falla, Roís de Corella en Gandía, en 1998. Sí. ¿Recuerdas ese momento? ¿Cómo fue? ¿Complicado, no complicado? Bueno, supongo que si te metiste ahí es porque tú quisiste. Sí. Bueno, justamente este año hacen 25 años de... O sea, llevo 25 años haciendo fallas. 25 años de trayectoria. Y bueno, pues fue... Yo creo que, bueno, uno de los mejores años de mi vida, porque la primera vez que trabajas en lo que me gustaba desde que tenía 8 años, pues... Pues la verdad es que fue cumplir un poco un sueño. Así es, un momento que lo llevas marcado, ¿no? Desde que tenías 8 años, ¿te gusta el mundo del artista, de fallero? Porque en tu casa no había ni fallero, ni mucho menos artista fallero. No, en mi casa no está relacionada con el mundo de las fallas, pero yo de pequeño, la verdad es que... Salí a la calle y me encontré con las fallas y me crearon un impacto que me marcó de cuando era muy pequeñito y pues pensé que quería trabajar en eso. Tenías claro que era tu futuro. Y cuando llegas a montar esa primera falla de la Comisión de Roís de Corella en Gandía, ¿tú eres autodidacta? ¿Te arrimaste a alguien? ¿Cómo te tomaste ese contacto y te fuiste formando o creciendo como artista fallero? Bueno, a ver... Yo creo que realmente, o sea, no creo en los autodidactas, porque creo que siempre, aunque tengas más maestros directamente o indirectamente, al final siempre cogemos referencias en lo que han hecho los otros compañeros. Sí. Pues yo me fijaba entonces pues en mis artistas falleros preferidos. ¿Quiénes eran? Pues era Julio Monterrubio, Miguel Santa Eulalia y, bueno, pues una serie de artistas que estaban ahí. Y, bueno, después, aparte de eso, después sí que me metí... Combinaba un poquito el hacer fallas infantiles y trabajar en otros talleres de la SAFOR. O sea, trabajé, o sea, de hecho, con mis compañeros de Arfaga, pues he trabajado con Pere, con Palacios y Serra, con Sánchez, o sea que... Has estado ahí en todos estos talleres. Y me formé un poco, pues, haciendo mis fallas y trabajando por otros talleres. Porque entonces, cuando yo era pequeño, no se podía estudiar la carrera de artista fallero. Hoy en día sí que hay un módulo de artista fallero, pero entonces tenías que... Buscarte la vida. Sí.
Tú eres de Gandía, vives en Beniarjó. Allí tienes tu taller en Beniarjó. Sí. Soy de Gandía y vivo en Beniarjó. ¿El taller desde cuándo te afincaste como artista fallero en Beniarjó? Ya llevas mucho tiempo. Bueno, en Beniarjó llevo, creo que son 10 o 12 años. O sea, empecé esa primera fallita que hice en Ruiz de Corella, me acuerdo que la hice en Marchuquera, en el chalet de mis padres. El chalet de tus padres hiciste la primera falla. Sí, sí. Y después pues ya he ido cambiando. Supongo que tú eres consciente de que habrás experimentado una evolución como profesional. Sí, la verdad es que el oficio, bueno, es que todo cambia. Y yo recuerdo las fallas cuando yo empecé modelando los ninots en barro, pintando al óleo, y hoy en día han cambiado los materiales y la técnica es completamente diferente. Yo no sé si tú, a los periodistas nos gusta mucho, renegamos de las etiquetas, pero sí la buscamos, de qué estilo un músico, qué tipo de música haces. ¿Tú tienes un estilo definido o no, para nada? Bueno, yo creo que hay mucha gente que me dice que ve una falla y reconoce si es mía o no. O sea, yo creo que sí que tengo estilo. Lo que pasa es que ese estilo tampoco es un estilo muy encasillado y de hecho me gusta jugar y también creo que hay que intentar sorprender al espectador y entonces dependiendo de qué comisión, de qué tipo de trabajo, pues igual me puedo ir por un camino, me puedo ir por otro, pero yo creo que al final siempre la marca de la casa está ahí. Sí. Eso es bueno para cualquier artista en general que se le reconozca por su obra. Tú estás en la Falla Vilanova, vuelves a montar la Falla Infantil porque empezaste el año pasado, ¿no? 2022, en Vilanova. Sí. En Silla, 10 años montando Falla, en Denia Portes y Sainz, y ya arribem al Capi Casal, la Comissió de Convent Jerusalem. Allí estàs 6 anys muntant falla i has aconseguit 2 premis especials en Convent Jerusalem. Eso es para estar satisfecho. Pues la verdad es que sí. De hecho, o sea, si volvemos un poquito a aquel José Gallego de 1998, sí. Yo creo que si le hubieran dicho en ese momento que iba a estar, que iba a llegar a donde he llegado, pero la verdad es que no me lo hubiera creído. La verdad es que sí que es sorprendente y satisfactorio. ¿Tú creías en esos 18 años que llegarías a vivir de esto, de las fallas? Bueno, yo en eso sí que estaba completamente convencido de que sí que iba a vivir de esto, porque es que me gustaba tanto que no veía otra alternativa. Hemos hecho referencia a estas comisiones, Vilanova, Silla, Denia, en Valencia, pero también en Alacant, con Les Seues Fogueres, unos 9 años, ¿no? También plantando foguera en Alicante. Sí, en Alicante, bueno, empecé haciendo también hogueras infantiles y después, yo tenía mucha relación con un artista fallero que era Manolo Algarra, tristemente que faltó el año pasado. Ajá. Y en Alicante éramos socios y plantamos en Xeneca Autobusos y, bueno, sí que tuvimos la suerte también de haber ganado 4 veces el primer premio especial. 4 veces. Sí. Es que lo dices como si, sí, 4 veces el primer premio especial, como si fuera algo, ya quisieran más de 4, por no decir 8, tener ese reconocimiento. Pues eso es que estás muy seguro de ti mismo. Bueno, a ver. De tu trabajo. A ver, seguro, o sea, yo soy el que más dudas tengo de mi trabajo, pero una cosa que tengo clara es que, bueno, hablamos mucho de premios, sí. Y yo creo que al final los premios están muy bien, pero yo la mayor satisfacción que tengo es el sentirme, o sea, porque yo me saco las ideas, me dibujo las ideas, me lo modelo y me lo pinto. Entonces, esa satisfacción de crear yo creo que está muy por encima de la satisfacción del premio. O sea, tú empiezas el camino y tú lo cierras. Sí, bueno, a la hora de crear las... Tengo una empresa que tengo gente que me ayuda también a hacer ciertas cosas, pero bueno, que sí que dirijo un poco el proceso creativo. ¿Tú eres de los que se va a dar una vuelta a hacer la ruta por las fallas para ver cómo está la competencia, para ver por dónde tengo que ir? Pues mira, esta falla me da la razón porque yo creo que esto sí, esto no.
¿Tanteas un poco a la competencia? Bueno, a ver, siempre intentamos ver las fallas de los compañeros porque, bueno, también hay mucho que aprender de otros compañeros y sí, es interesante. Sí que es verdad que no veo todas las fallas que me gustaría porque también hoy en día ya tengo, o sea, soy padre de familia y cuando vamos a ver fallas tenemos que ir con los nanos y a veces es un poco complicado, pero bueno, sí que intento ver fallas. Mm. Si volvieras a nacer, ¿volverías a tomar la misma decisión? No, en algún momento has dicho, ¿quién me mandó a mí meterme en esta historia o para nada? Bueno, a veces tengo que reconocer que posiblemente a veces lo he pensado, porque sí que hay momentos buenos y hay momentos de estrés y momentos más difíciles. Pero bueno, la verdad es que yo creo que las fallas personalmente me han dado muchas satisfacciones. Y la verdad es que, o sea, no, si pudiera volver atrás, creo que no cambiaría. El momento, estamos ya en la recta final, nos queda poco tiempo. Es un trabajo de todo el año, pero habrán periodos. ¿Cuál es el periodo más crítico para un artista fallero? Porque yo no sé los plazos de confección de la falla, de entrega de la falla, cuando todos los falleros están nerviosos, llega o no llega, como el periodo más crítico para ti como artista fallero de todo el calendario de trabajo. Bueno, pues yo creo que una vez pasan las Navidades ya lo consideramos como recta final y al final las fallas es una fecha fija de entrega, no podemos decir, no, es que nos falta una semanita, tiene que ser sí o sí es la planta ese día. Y bueno, a veces esa lucha contra el reloj, pues sí que es un poco difícil agobiante de asumir, pero bueno. ¿Estás en esa línea de contrarreloj o ya está más o menos claro a ver, en estos momentos? En las fallas que es que yo creo que siempre, hasta última hora, podrías estar haciendo faena, porque a la hora de pintar es como que siempre podías hacer alguna cosa más. Pero bueno, ahora sí que estamos en pleno auge. Sí. Bueno, pues volveremos a ver tu falla, tu monumento infantil en la Vilanova por segundo año. Silla, Denia, Valencia, vas a continuar en todos estos sitios. En las Flores de Alacant también estarás. Pues un placer, nos encanta, ¿no? Que gente de aquí, de Gandía, de la Terreta, pues nos cuente de sus triunfos, de sus éxitos y que son reconocidos. Y agradecerte que nos hayas permitido sacarte de esta vorágine en estas fechas de la creación como artista fallero. José Gallego, muchísimas gracias. Un placer. Gracias a vosotros, un placer también y cuando queráis aquí estoy. A ver, volvemos a hablar, gracias. Pues ya han visto, José Gallego forma parte importante de ese colectivo Artistes Fallers Agremiats de Gandía, Arfaga, que arriba al Nadal y también les falles están bien presentes en Morracos de la ciudad ducal. Gràcies per acompanyar-nos, per estar ahí i els esperem puntuals a la cita en el pròxim programa. Gràcies.